Compte per pensar i imaginar. I sobretot, compte per divertir-te. Si tu fosses un animal, com series i què faries? Si fosses una girafa, com series? I què faries? Si fosses un porc, com series? I què faries? I ara imagina't que fosses un elefant. Com series? I què faries? I si fosses un moix? Com series? Que n'hi ha molts de diferents. I què faries, sent un moix? Ara imagina't que te pots convertir en una moneda. Com series? I què faries sent una moneda? I si fosses un os, com series? I què faries? Imagina't que ara pots ser un caragol. Com series? I què faries? I si fosses una llebre, com series? I què faries? I ara imagina't que ets un peix. Com series? I què faries? I si fosses un llaró, com series? I què faries? I si fosses un cocodril, com series? I què faries? T'has divertit? I de fins aquí el què faries i el com series.